Hola, companys i companyes. Avui us farem una mica de resum de com funciona el Pathfinder per la pròxima partida que farem algun test segurament i de més. I és que faré un quick view de com funciona el sistema i de com són les normes bastant per sobre. Això ja es tractarà dintre el joc. Aquí tenim un exemple d'un combat, que segurament serà el que fareu. Spoilers. Com funcionen? Anem a mirar els nostres 4 personatges de test, que són un fighter, un sorcerer, que és un mag que té màgia inherent, un gunslinger, que és Tokuki, que és aquí el nostre amic, això és un kobold, que és una classe que són petits, no? I té un petit fusell, tot i que en realitat té una pistola i un ganivet. I després tenim mordisquitos també, que és una raça que literalment són furros. Són gossos bípedes, amb polzes. Vale? Viuen 50 anys. Vull dir, viuen més que un gos normal. Total, anem a començar. I me moro. Aquí tenim la nostra fitxa. Sembla molt gran. No és tan gran com sembla. Espanta més que una altra cosa. Comencem de dalt a baix i d'esquerra a dreta. Més o menys. Aquí tenim punts de vida, la teva vida total, la teva vida màxima, la teva vida temporal. Senzill. Això, la teva classe, el teu background, el teu etc. T'ho donarà. Després tens els dying, que en aquest cas n'hi ha 5, solen ser 4. Això és les teves tirades de salvació de vida o de mort. Quan tu estàs morint has de fer una tirada i aquesta tirada el que fa és que puguis salvar o et quedis inconscient o et moris. Un cop t'aixeques d'estar al terra, d'arribar a 0 de vida o a vida negativa, si t'aconsegueixes aixecar o te curen, guanyes un punt de ferit. Això no té cap efecte en si, però si tornes a caure a 0 de vida o negatiu, comences amb un punt extra de vida, un punt extra de mort. Per tant, això el que passa és que, com més vegades caiguis, encara que t'aixequin moltes vegades, la pròxima vegada serà més fàcil que moris. Després tens l'AC, l'armadura, que és la teva capacitat de bloquejar atacs. És molt diferent que D&D, vull dir, aquí els números solen ser més alts, en general. Això ja es veurà. Després tens, en aquest cas, que és un fighter, que té, això, té un escut. L'escut té vida. Vale? I aquesta vida el que fa és que es pugui trencar l'escut. Quan tu bloqueges activament amb un escut, aquest absorbeix una quantitat finita de mal, una quantitat absoluta. Vull dir, un escut de fusta absorbeix 3 punts de mal. Doncs aquests 3 punts de mal se'ls menja l'escut i no tu. Es pot arribar a trencar, etc. I a part, si tu puges l'escut, tinguent escut, el que fas és augmentar el teu AC. Si no el puges activament, aquest escut no serveix de res. Percepció, iniciativa, les teves salvades, que en comptes de ser salvada de wisdom o salvada d'intel·ligència o de força, que n'heu fet moltes, són salvades de fortitude, que és la sort, reflex, que ve a ser alguna així com destresa, i el will, que és el teu poder mental, la teva voluntat. Li dinies aquí, li donaries i ja està. Res. Anem aquí. Aquest és un bon home, que és un fighter neutral pur. Aquí simplement, el que ja sabeu tots, hi ha les nomenclatures de la teva alineació. La teva deïtat, el teu déu, això de vegades influeix en coses com si tens un déu dolent, hi ha hechizos que fan més mal, històries així, no és important. Aquí no hi ha races i subraces, aquí no hi ha, com a D&D, aquí hi ha raça, que és la teva ancestry, i després el teu heritage, que és com la teva subraça. Això et dona avantatges, et dona desavantatges, et dona habilitats. En aquest cas, aquest home, aquest human, el que té és el Die Hard, que el Die Hard el que fa és que, en comptes de morir amb 4 dying, mores amb 5. Costa més de matar-te. Pots aguantar més rato al terra. El teu background, tota la vida, i la teva classe, tota la vida, no, n'hi ha més que les de D&D. A part d'això, doncs, la teva edat, altura, bla bla bla, i els teus scores. Els scores no es fa com a D&D, que tu tires daus, o tens uns números, o... no. El que fas per tirar els teus scores és la teva classe, la teva raça, la teva subraça, tot això va construint els teus scores.
Això el que fa és que tu de mica en mica vas generant aquest score. Per tant, si ets un fighter, de base començaràs amb més constitució i més força. Després, igualment, tu t'ho pots tunejar. Vale? Tu pots tunejar, pots... A nivells, quan vas pujant de nivell, vas guanyant més punts, pots anar assignant més punts, pots... Bueno, com el D&D normal i corrent. Vale? Després, passem a la següent. Això són coses que ja es van veient, però la progressió és molt xula. El següent, aquí tens els teus strikes, són els teus atacs. Tant pot ser botazos, com l'espasa, l'escut, una daga. Aquí, a to curioso, doncs tu pots guardar una arma i després en treus una altra. I això gasta accions i free actions i coses així. No és important. Els atacs veieu que té un 7, un menys 4 i un menys 8. Quan més vegades ataques, pitjor estàs. Això ja s'explicarà. Què més? Les teves accions. Vale, hi ha un pilot d'accions. Aquestes accions són coses que D&D dieu, ei, jo vull fer això, i te dic, però no tinc ni puta idea, vaig a fer una mica de homebrew. Però no, aquí són accions finites que estan explicades, tenen de tot. Double Slice, en aquest cas, és una habilitat del fighter, que pot atacar 2 cops amb menys penalització i de més. Pots fer diversions, que són distraccions. Pots dir, és a dir, tu pots ajudar als teus companys fent gestos i de més, si ets bo en Deception, en aquest cas, perquè els enemics tinguin desavantatges. Pots intentar agafar una persona, agafar un monstre o qui sigui, el pots intentar obligar a quedar-se quiet. Això va bé per donar avantatges i desavantatges. Això, si tens una mà lliure, molt important en aquest joc tenir mà lliure. El feint és una distracció que li fas tu, és un bulo, no? un farol, a l'enemic que fa que tinguis, entre cometes, avantatge amb el següent atac. Aquí no hi ha avantatge i desavantatge, és diferent. El Rise Shield és que tu puges l'escut perquè t'augmenti el teu AC. Hide és amagar-te. Això és molt interessant. Hi ha una sèrie de mecàniques d'amagar-te, agafar cobertura, que te donen més AC, et donen menys AC. Si et tires al terra, estàs protegit o tens més armadura contra atacs a distància, però tens menys armadura contra atacs cos a cos. Tirat al terra quan cau una granada, vaja. Agafar cobertura molt interessant. Aplicar primers auxilis va molt bé, tant per curar quan estàs fora de combat com per estabilitzar una persona. Desarmar, intentar treure l'arma a una persona. Finish the job és rematar a un bon home. Recall knowledge, això el que fa és que puguis tenir cert coneixement sobre aquella criatura. Pots saber la seva vida, o pots saber si són bons amb reflexes o més bons amb will, si tenen algun tipus d'immunitat, etc. Reaccions, atac d'oportunitat, que no la té tothom. Shield block, si tens escut. I el hide, que és que quan tu, amb la teva reacció, pots ajudar el teu company. I li pots donar un bonus de més 1 o més 2. Aquests més 1 o més 2 són molt, molt, molt importants en aquest sistema. Exploració, falten molts més. És a dir, hi ha 3 fases en aquest rol. Un és l'encounter, que és el combat. Quan estàs en combat ja tens aquestes habilitats. Quan estàs explorant, tens unes altres. Explorar pot ser o no dintre un mapa, i estàs buscant enemics, estàs buscant indicis, estàs buscant pistes, estàs buscant trampes. Això és exploration. I el downtime és estem en un poble, estem en una ciutat, i vull fer coses allà. Doncs potser si ets un ferrer o saps d'armes, doncs pots guanyar diners entrenant a gent, o pots guanyar diners venent coses, o pots guanyar diners fent música. Tot això està tot escrit, i segons les teves habilitats guanyaràs uns calés o altres. No és com a dir, que és hòstia, no sé què donar-te, però et donaré 2 d'or. Vale, apanyau. No, aquí hi ha normes per tot. Tot està escrit, això és lo xulo. El teu inventari, senzill, amb les teves monedes, té un calculador per pujar-te o treure-te diners, més fàcil que no pas anar fent sumes i restes. Aquí, doncs, tu les teves armes i demés pots triar si ho portes amb una mà, si ho portes amb 2, si ho portes equipat, si no ho portes equipat. Tot això ajuda amb el teu pes. Vale? No pots portar objectes perquè sí. És a dir, tu no pots portar... Si no tens motxilla, per dir alguna cosa, no pots... Et pesarà més les 7 racions
que no passi les portes dintre una motxilla o dintre un paquet. Si tens un bolso i poses racions, estàs més lliure, no? És com si tinguessis menys pes perquè estàs més lliure, tens les mans més lliures, no? No has d'estar pendent d'aguantar-les o no. Això és molt xulo, es calcula tot sol. Spellcasting, si ets un mag. Crafting, això és una aliada, perquè aquí hi ha un sistema absurdament gran, però absurdament gran, de crafting, tant de pocions com d'armes, tot està escrit, hi ha tot automatitzat, el millor. Proficiències. A la que vas pujant de nivells, per culpa, gràcies a la teva raça, la teva classe i de més, tens una sèrie d'skills. Tots aquests skills poden tirar. N'hi ha més que D&D, n'hi ha algun més. En comptes de proficient i expert, hi ha 5 classes d'expertise. Sense entrenament, trainer, expert, master i legendari. Algunes habilitats que pots aconseguir t'obliguen a tenir un nivell mínim d'intimidació, un nivell mínim d'atlètics. Vale? Lore skills, ni idea. I les teves proficiències en armes. Això és el que fas que et doni bonus. Si tu ets un fighter, doncs seràs més bo amb armes marcials que no pas un mag. Vale? Feats. Aquest sistema es basa en feats. Vale? La teva classe et dona feats. En aquest cas, el bloqueig d'escut i l'atac d'oportunitat. Vale. Com que és un humà, també guanya doncs, un feat que pots ajudar els teus companys. La teva classe també te dona, a part de features, et dona feats, no? Són com dos tipus d'habilitats semblants. Doncs te dona el doble slice, que hem dit abans, que pots atacar 2 cops amb menys penalització. A part, doncs, aquest personatge s'ha agafat aquesta habilitat. I a part, doncs, tens aquesta bonus. Vull dir, aquí tu et vas construint el teu personatge, vale? En comptes de ser... Si anem aquí a Fighter, de D&D, que dius, vale, jo sóc un fighter, què? Jo sóc un fighter, pues seré un... Bueno, un Eco Knight mateix. A nivell 1 aconsegueixo això, a nivell 2 aconsegueixo això, a nivell 3 aconsegueixo això. No. Aquí és, a nivell 1 pots triar totes aquestes coses per elegir, per escollir. A nivell 2 aconseguiràs tot això. Tu pots triar, és com si fossis un spellcaster, si fossis un mag. Pots anar triant quina habilitat vols i quina habilitat no vols. Vale? Tu, si ets nivell 4, pots accedir a les habilitats de fighter, en aquest cas, de nivell 4, i tens 10 per triar. Doncs tu tries una. O 2. Depèn del que et digui la teva classe i el que digui el nivell. Però tu vas construint les habilitats que vols. Vale? No és que, ei, ets fighter, has arribat a nivell 6. Vale, què puc fer? Doncs et donem aquesta habilitat. Vale. No trio més. És més semblant a un caster, no? En aquest cas els warlocks que coneixeu, que diuen, he arribat a nivell 7. Vale, he de triar 3 spells. Doncs me'ls miro bé, hòstia, doncs això fa sinergia amb això altre, vale, me'ls trio. Pots customitzar molt més el teu personatge. Efectes, res, això són coses de quan tens un bonus o una condició. Biografia, aquí tens per escriure tot el que tu vols, tant notes com la teva background i de més. I aquí hi ha un sistema de societat que el que fas és un sistema molt senzillet d'apuntar quina reputació tens amb aquestes aliances, no? Amb aquests grups o amb aquests, el que sigui. I si pots estar en una facció o no. Vale? Això és el senzill, és el repàs de les classes i de la fitxa de personatge. Entrarem més en profunditat el dia de com funciona el combat i de més, però en senzill, tu tens 3 accions i una reacció en aquest joc. No tens acció, bonus, reacció. No, aquí tens 3 accions sempre, o més, amb alguna classe, algun hechizo i de més. Tens 3 accions i una reacció. Moure't, per contra, aquest personatge doncs, té 25 de mobilitat aquí, 25 fits. Doncs aquest tio es pot moure amb una acció 25 peus. Es podria atacar 2 cops. Però si ataca 2 cops, fem-ho. És més fàcil. Accions. Aquí, encounter. Doncs té l'espasa treta, doncs atacarà un cop. Strike. Vale? És un 4 més 7 és un 11. Perfecte. Si ataqués una segona vegada,
no taques amb el +7. Taques amb un -5. Vale? I, clar, pensa que aquest tio té un +7 en atac, doncs en comptes de +7 té un +2. Si taqués una tercera vegada perquè estàs quiet, no et mous, i ataques 3 vegades perquè ets un tryhard dels collons, queda un score de merda. Per què? Aquest sistema està pensat en que no un fighter o un mag o el que sigui ataqui moltes vegades, sinó que penseu més què voleu fer, què podem fer, què pots fer per ajudar el teu equip, per cobrir-te, et surt més a compte potser atacar i després anar, en aquest cas, t'amagues darrere les roques perquè hi ha enemics per aquí a la dreta, fas una distracció a un enemic perquè després el mag pugui anar per darrere i fot-li un spell, intentaràs, doncs, bueno, a part de cobrir-te, potser dius, hòstia, vaig a amagar-me i a fotre la volta per darrere i li cardaré 2 tiros per l'esquena que tindré bonus. És a dir, tot el que tu puguis pensar en el combat de com fer-ho, que no sigui, vale, arriben Murnes, perdona que faig servir l'exemple, arriben Murnes, va cap a l'enemic, ataco 3 cops perquè m'he tirat el rage i m'he tirat el frenesi, vale, he atacat 3 cops, li he fet mal? Sí, tira danyo, vale, li he tret 20 de vida, vale, següent torn. I el següent dia, què faràs? El mateix. I el següent dia, què faràs? El mateix. No. Aquí és més interessant. Aquí tu vas a buscar aquestes maneres d'ajudar. És un joc molt, molt, molt d'equip. Tu sol no serveixes de res. En senzill. I a part d'això, aquest sistema està molt equilibrat. Vale? A nivells alts, aquest sistema s'aguanta molt bé, però molt. És a dir, hi ha un combat de nivell 1, 2, 3, 20, 30... és molt equilibrat i és molt entretingut, vale? És això, ja ho veureu, no? Intentarem demostrar-vos-ho. Però els combats són molt diferents, són més complexos, entre cometes, dic potser més difícils, però és molt més entretingut, molt. El sistema de combat és molt divertit. I pot ser més imaginatiu, que jo crec que teniu imaginació, que voleu fer coses, però com que sempre vaig i pico 3 vegades, doncs s'acaba allà la broma. Això ho provarem i ja ho veureu. Vale? Poca cosa més a comentar, a priori. Hi ha algun rato d'aquests farem un test, o farem algun flashback, alguna història, i us fotrem aquí personatges del sistema de Pathfinder. No hi ha gaire res a comentar. Gaire res més. Vull dir, cada classe doncs, té les seves coses, les seves habilitats. Això ja ho veuríeu. I ja està. Crec que me deixo poquet. Vale? Així és que, bueno, vaig a seguir fent cosetes i ens veurem aquesta nit. Passeu. M'he deixat una coseta. Paint. M'he deixat un dato curioso, que són els crítics, vale? Els crítics no funcionen com a D&D, que si treus un 1 és una pífia, i si treus un 20 és un crític. Si el teu dau natural és un 20 o un 1, per tant tens un 5% crec de fer una pífia i un 5% de fer un crític. No funciona així. A Pathfinder hi ha un sistema diferent que fa que hi hagi més crítics i més pífies. És molt entretingut, ja ho veureu. Posem el cas de que hi ha un enemic que té 20 de AC, vale? Si tu fas un atac, fem-ho senzill, el sistema senzill és amb els atacs, amb D100 i D+, també funciona, però bueno. Un tio té 20 de C i tu l'ataques i treus un 30, és a dir, més 10, és un crític. Si per contra treus menys 10, que en aquest cas seria 10, això és una pífia. Vale? Tot el que estigui entre el 11 i el 19 és un fallo regular. I tot el que sigui entre el 21 i el 29 és un succés normal i corrent. Hi ha spells, hi ha habilitats, hi ha aquestes distraccions, això, que si tu treus crític, doncs tens més bonificacions, treus una pífia i pots arribar a fer mal al teu company. És simplement només comentar això. El sistema dels crítics funciona una mica diferent, hem ben entretingut, i ja veureu... Bueno, ja
Ja ho veurem tot això.